Benvingudes i benvinguts a la lliçó número 10 de dominar l'ortografia de Boira Editorial i Boira Formació. En aquesta lliçó explicarem com ajudar els nens i a les nenes a posar-se una motxilla a l'esquena on posaran totes les paraules que aniran dominant. Una motxilla de la que podran treure paraules i projectar-les a la seva paraula màgica, a la seva pantalla màgica. Perquè en el treball de l'ortografia és fonamental que els nens i les nenes dominin el seu vocabulari. Per dominar el seu vocabulari nosaltres els demanarem als nens i a les nenes que facin un treball molt senzill. Els donarem un full amb 25 paraules, les tenen ara sobreescrites aquí en aquesta pantalla, les 25 paraules que en català està estudiat que produeixen més faltes ortogràfiques, i els demanarem que les col·loquin a un sobre que també els entregarem, perquè a cada nen i a cada nena els donarem 4 sobres com els que surten ara a la pantalla. Ja veuen que estan numerats 1, 2, 3 i un últim sobre que té una cara contenta, és el sobre content. Ara entendran com funciona. Els nens i les nenes retallaran les paraules que hem vist d'aquell full del vocabulari cacogràfic, aquest vocabulari que produeix tantes faltes ortogràfiques, i posaran les targetes al sobre número 1. I llavors cada dia tindran 10 minuts de treballs per parelles. Com funcionen aquests 10 minuts de treball per parella? Jo entrego els meus 4 sobres a la meva parella i la meva parella me'ls pregunta. Agafa el sobre número 1 i em diu: Daniel, veig que tens la paraula vaig. Com s'escriu? Jo li dic: és molt fàcil, V baixa, A, I, G. O li dic: mira, te l'escric. O bé li dic: te la puc lletrejar, començant pel final, G. M'explico? I així ho podria, d'aquesta manera, ho podria fer. Un cop que jo encerto la paraula que m'acaba de preguntar, aquesta paraula passa del sobre 1 al sobre 2. Però si m'equivoco en la paraula, continua amb el sobre 1. El dia següent, amb la meva parella ens tornem a preguntar. Jo li pregunto els seus sobres i ella em pregunta els meus sobres. Quan agafa el sobre 1, em pregunta les paraules que estan al sobre 1. Si m'equivoco, es queden al sobre 1, però si les encerto, van al sobre 2. Però avui agafa les que avui ja hi eren al sobre 2 i me les pregunta. Si les encerto, passa la paraula que he encertat, passa, que m'he sapigut, passa al sobre número 3. Si fallo, retorna al sobre número 1. El dia següent tornem a començar. Em pregunten les de l'1. Si fallo, queden a l'1. Si resulta que les encerto, passen al 2. Em pregunten les paraules que estaven avui al sobre número 2, si les encerto van al sobre 3. Si fallo, tornen al sobre 1. I així successivament. Però quan em preguntin les del sobre 3, aniran al sobre content. Per què es diu? I si les sé, perquè si no anirien al sobre 1. Per què es diu sobre content? Perquè ja no me les pregunten més, per això està tan content aquest sobre. De tal manera que hi ha un moment en què en aquests 3 sobres hi ha poques paraules, llavors li diem al nostre alumne, a la nostra alumna: retalla 25 paraules més i situa-les al sobre número 1. De tal manera que a poc van fent les 100 paraules que més faltes ortogràfiques produeixen en català. I la pregunta és: i què passa quan ja han fet les 100 paraules? Quan ja no els hi queden paraules? Doncs és molt senzill. En aquell moment els donem un full com aquest, que hi ha una quadrícula en què els nens i les nenes poden fotocopiar, i jo sovint a la classe el que faig és que tinc un feix d'aquests fulls ja fotocopiats en una caixa de sabates i els dic: agafa el full. Llavors, quan tenen una falta ortogràfica amb una redacció o amb un dictat, els dic: feu el favor d'agafar aquest full i passeu aquestes 10 faltes ortogràfiques als fulls i els passeu als sobres. Ara, abans de retallar-ho i posar-ho al sobre, vull veure-les, perquè a vegades els nens i les nenes, quan posen la paraula sense voler, fan una falta ortogràfica i només faltaria que estudiessin una targeta amb una falta ortogràfica. Seria un desastre. Per tant, els dic: posa les paraules que t'has equivocat en la redacció al teu full, ensenya-me-les i després de veure-les et donaré permís per retallar-les i posar-les als sobres. Per la qual cosa, els sobres tenen 2 nivells. Un primer nivell amb les 100 paraules més habituals en català, les que estadísticament produeixen més faltes ortogràfiques. Un segon nivell, quan ja saben aquelles 100 paraules, en què cada nen i cada nena està treballant el seu propi vocabulari. Per tant, estem individualitzant l'estudi. Per això ho fem cada dia 10 minuts per parelles. Molt bé, aquest és el contingut que jo volia donar amb aquesta lliçó número 10, sobre com dominar el vocabulari ortogràfic, cacogràfic
i el personal. Tanmateix, voldria ampliar aquesta informació, però per fer-ho els suggeriré que vagin a la lliçó número 11, la propera lliçó. I allà ampliaré aquest mateix pas. Però abans d'anar a la lliçó número 11, els prego que mirin el PDF que amplia aquesta informació. Us espero a la lliçó número